Bueno.
Sembla que aquí no aneu a... No, sembla que no comptem ningú. No anem a... L'any que ve ho farem millor. No, però... Ja no... No, jo no sé. Jo a l'escola vaig fer, Bueno. Només em queda... Ja estàs, ja has dit. Va, va. Anem-hi. Va, vine. Ah, si això és molt fàcil, home, va. Va, va.
ensenyaràs aquest vídeo? Bé. Home, aquest és per penjar. Eternament. Si tu me tens a vigilar perquè a la que t'has girat... Una vez,